Fa 2 días. Satisfyer. L'era del Satisfyer. Ai. Jo mateixa. Que m'he masturbat. Jo sola. Pues a la dutxa. No aquest vici, efectivament. S'ha arribat tard. Estrictament 1 hora. Increïble. El meu temps d'espera ha estat el teu orgasme. M'agrada molt aquest concepte. Ho sento. Avui abans de venir. Merda, és que no ho havia d'haver fet. Perquè avui era el primer cop que ho feia, tio, que m'he llevat d'hora. Bueno, em sap greu, He estat a punt de no fer-ho, perquè estava allà estudiant i dic, ho faig o no? Avui... Aquest matí... És que no me'n recordo si avui, però si no ahir. Poder avui, Per anar ben preparat. A la guerra, Per anar a la guerra. Uf! Ahir? Ahir. Collons, pues ahí, mate. Avui al matí no, que no tens temps, però... Que a mi, quan estudio, poso cachondo i... M'anava bé quan estudiava, per treure'm pes de sobre. I això a algú li farà molta vergonya dir-ho, però és la veritat. I quasi bé tots els que estudien carden el mateix, que no et diguin que no. Noies no sé què fer. Ahir a les... al vespre, sí. La nit. ¡Vamos! Venga, chicos, que no pasa nada. Vol dir que ahir fa 24 hores. Sí, menys. Perquè va ser com a les 12 o 1, o sigui, ara sí. Ahir, abans d'anar a dormir. Clàssic. Fa un dia. Dos dies? Avui és dimarts? Dissabte. O sigui que fa 4 dies. Aquest fin de... Abans d'ahir. Sí. Fa 3 dies. Dimecres. És dissabte. No fer... 3-4 dies. No sé, ara 4 dies o 5. Pues aquesta setmana no. Una setmana. Buah, tio. Pues... Fa una setmana? Fa, pues no sé, 2 setmanes o 3. Farà un mes ja. Ostres, doncs per desgràcia fa temps, ara. Perquè als vespres em llevo a les 5 del matí i al vespre m'adormo abans de res. Què deu fer, fa un mes? Ja fa un mes. Pues fa bastant, la veritat. Principis de setembre, per dir alguna cosa. Ni te'n recordes ja, no? Ni me'n recordo. Perfecte, que vol tenir parella. Què, com ho has fet? No, ja no t'ho diré pas. Que no. No, ja ho he fet avui. Ui, merda. Ai, t'he sobrat. M'he ficat nerviós. Avui. Veus, no, si se'n nota. Va, sí. Tu n'has fet 3 ja, com